Bueno, bones a tots, sóc l'Albert i el dia d'avui us vinc a parlar de canviar el món a través del consum, no? Mitjançant el consum de cada persona, de cada col·lectiu fins i tot, no? Bé, i també ho volia enllaçar-ho també amb una mica amb els impostos, no? Això de Biden, mira, és la notícia, ¿no? Que Biden financiará con subidas de impuestos las rentas más altas en un nuevo plan de bienestar social, que el titular em sembla fenomenal. Ja ho parlarem després. Bé, ràpidament, el que us vull dir, es pot canviar el món a través del consum, mitjançant el consum. Què és el que vull dir? Si tu estàs en contra de que s'exploti la gent i apenas pugui viure pel treball que fa, no? Que pagui el lloguer, pagui... Ens agrada queixar-nos molt, en general, no? Ens agrada, doncs, queixar-nos de que el lloguer és molt car, queixar-nos de que apenas ens dona per viure, apenas tenim un salari de merda... Ens agrada queixar-nos. És el vici número 1 de l'ésser humà. Aquí a Andorra, a Espanya, a qualsevol lloc. Uns més que d'altres, però el queixar-se és el vici número 1 de l'ésser humà. I ara us vinc a dir, i la meva resposta, no, a les més hipotètiques preguntes és... Clar, Albert, i tu com ho faries, això de canviar el món a través del consum? Fàcil. A veure, hem de ser sincers aquí, ens hem de sincerar, això és veritat, no? Les empreses que acostumen a donar més benestar a la gent, al treballador, al servei, que ofereixen un servei més personalitzat i un millor servei, potser un producte una mica més car, no gaire més, però un producte més car, però amb millor servei, amb més atenció, millor, no sé, com que amb més valors, no? Que la nostra compra té valors, i aquí és on vull incidir. Nosaltres, si volem, no sé, si volem una barra de pa i anem al Mercadona, ens la donaran igualment que si anem a una pastisseria i estarem satisfets, tindrem el mateix bé. L'homo economicus, què ens diria l'homo economicus? Ho has fet de puta mare perquè has anat a comprar el lloc, has actuat de forma racional, has anat a comprar el lloc més econòmic i més rentable. I un tio com jo et dirà, tio, ets una molt mala persona. Has anat a consumir una empresa que té uns beneficis enormes, que segurament té una gent que podria estar millor pagada i que a sobre has deixat de consumir a una pastisseria que a lo millor pues, el teu consum diari li aniria molt bé. Per què? Perquè també ha de pagar un treballador, que el cuidarà una mica millor, tindrà un servei directament entre jefe, no? Entre empleat i empleado, hi haurà una relació més estreta, hi haurà més escalfor, no? També amb el client, hi haurà millor tracte, en general. I què és el que jo vull dir amb això? Doncs canvia el consum. No vagis al Mercadona, no vagis al Lidl, no vagis a les grans metròpolis, no? Com dic jo, dic metròpolis perquè se m'entengui, grans multinacionals. No consumeixis així. Canvia la teva forma de consumir. És que Albert, és que jo vull també llegums aquell dia. I passo d'estar tot el dia amunt avall i buscar el lloc on puc trobar-les. Vale? Ets un tio mandrós que vol rentabilitzar el seu temps. Ok, perfecte. Fenomenal. Si penses d'aquesta manera, també el teu futur treball que tindràs amb una multinacional pensaran igual que tu. Et diran, mira, tio, jo et pagaré el mínim possible i m'has de fer el màxim possible. És això el que tu estàs demanant com a consumidor, també t'ho faran a tu com a treballador en un futur. Vale? Vull dir que ho has de pensar així. Quina és la manera de solventar la problemàtica? Jo penso que si dotem de valors cada compra que fem. Per exemple, necessites llegums, necessites, no sé, maduixes, fruita, no vagis al Lidl, no vagis al Mercadona, no vagis al Carrefour, ves al Passeig del Poble, si ets de poble, ves a tots els mercats locals, consumeix els mercats locals. No, és que Albert, jo perdo molt de temps. Bueno, és temps que perds i temps que no perdran amb tu a l'hora de buscar feina, no? En un futur, sobretot els joves, els nosaltres.
Jo, per exemple, aquest mòbil d'aquí, un mòbil que ja està vell, està vell, encara es pot utilitzar, no l'he consumit a l'Apple directament, no? És obvi, sinó que l'he consumit a una petita botiga d'Andorra, que jo he generat diners perquè pugui mantenir un treballador més, no? Amb el preu d'aquest mòbil al seu moment. Això és el que jo vinc a dir, no? Consumeix a la petita botiga, al petit, al pagès, al mercat local, al petit fruiter, al que s'hi dedique, que no es farà molt milionari perquè el consumeixis tu. Potser viure una mica millor, 100 euros a dalt, 100 euros a baix, poc més. Però, clar, si entre tots canviem la nostra forma de veure el consum i el dotem de valors, canviarem el món. Segurament, si potenciem el consum a les pimes i seguim dotant de valors al consum, com que les pimes són les encarregades de ficar la qualitat de vida al mercat laboral, els salaris acabaran pujant automàticament, sense regular-los. Menys regulació, menys protestes o menys reivindicacions de cara als polítics. Hauràs de fer, ens estalviarem sortir als carrers per demanar una barra de pa, ens estalviarem sortir als carrers per demanar més redistribució. O sigui, tu i una sèrie de gent, mitjançant el consum, podem evitar regulacions dels polítics. És que el consum no depèn dels polítics. Bueno, sí, el consum d'estupefacients i tot això, clar, els poden prohibir, evidentment, no? Però, què vull dir? Que mitjançant el nostre consum evitarem regular, que els polítics tinguin a les seves mans regular polítiques que potser no ens acaben agradant, però que no és el que no queda una altra. I aquí és el que jo vull enllaçar-ho aquí amb Biden, no? Que Biden aquí diu que financiarà con subidas de impuestos a las rentas más altas un nuevo plan de bienestar social, que la idea de Biden és allargar els anys que és gratuïta l'escola pública, que em sembla perfecte. Jo estic d'acord aquí, no? Jo aquí estic d'acord. Jo prefereixo que no es necessités una pujada d'impostos, no? Perquè a qui afecta realment aquesta pujada d'impostos? Als més rics, als que es consideren més rics als Estats Units. La pujada d'impostos arribarà al 39,6% als que superin els 400.000 euros anuals. És dir, Jeff Bezos se'n riu d'aquesta pujada d'impostos perquè com que cobre milers de milions a l'any, li importa ben poc aquesta pujada. Pagarà molt, però en percentatge li és molt poc. En canvi, per un treballador, un treballador no pot ser, ja no, però per un empresari o per qualsevol persona que arribi als 400.000 euros justos o 500.000 o al milió d'euros, és molt important aquesta pujada d'impostos, és molt. I ara tots aquí em direu, Albert, té molts diners, aquesta empresa té 1 milió d'euros a l'any, un 39,6% i seguirà tenint els diners. Sí, però seran menys recursos que tindrà per competir contra Jeff Bezos. Són menys diners que tindrà aquesta empresa, o aquesta persona, per competir contra Bill Gates. Bill Gates està aplaudint amb les orelles aquestes mesures. Els està traient competència. Perquè jo no em crec que Bill Gates, Jeff Bezos, siguin de la nit al dia les persones més benevolents del món que volen pagar molts impostos. No m'ho crec. A ells ja els està bé. A Jeff Bezos li està bé que pugin els impostos a la gent de més de 400.000 euros, perquè s'està carregant la competència. Hi ha alguns economistes que amb aquest fet, i que no estan, ara cap no em ve de memòria el nom, però que molt liberals no són, i arriben a dir que diuen aquests impostos el que fan és tirar l'escala de l'ascens social, no? Tirar l'escala. És el que està fent ara actualment aquestes pujades d'impostos. I ara és de 2 punts més. Però si segueix així segurament s'arribarà a nivells de França, Estats Units, vull dir, en breus. No? França crec que fins i tot té un 60%, depèn de quan cobris l'any. Que això és una barbaritat. És una barbaritat.
I els multimilionaris, els milmilionaris, que dic jo, ho estan agraint. Estem eliminant la competència dels més poderosos del món. Estem cargant-nos tota la mobilitat social per la qual hem lluitat durant més de 100 anys. La igualtat d'oportunitats. Igualtats d'oportunitats no en tindràs ninguna. Igualtat d'oportunitats per arribar a cobrar 400.000 euros, perquè d'aquí no passaràs. I si arribes allí ja ets una persona magnífica, ets una persona excel·lent, considera't el més afortunat del món si arribes. Jo no hi arribaré mai, jo no crec que hi arribi mai, però és el que vinc a dir, no? I per fer front a aquests que és per lo que he enllaçat aquests dos temes, si volem fer fora, no fer fora, però si volem algú competent, doncs potser que canviem la nostra forma de consumir, potser que no comprem per Amazon i que ens moguem una mica, i que no demanem coses per internet, sinó que anem a les botigues i farem, doncs consumirem a la gent del poble, de la zona, de la ciutat, del barri, d'on sigui, però si estem demanant les coses per mandra, estem actuant per mandra. Moltes vegades escolto a gent bastant vinculada al comunisme, al socialisme i a la socialdemocràcia, dir que això és culpa del capitalisme. No, la culpa és teva. La culpa és teva. Primera, segurament tindràs unes eines, tindràs un mòbil, un smartphone, segurament tindràs. És molt raro que no tinguis un smartphone per informar-te a internet. I si no tens dades mòbils, en una cafeteria segur que pots demanar wifi i informar-te. No perds molt temps i tens la informació disponible. Per la qual jo no em crec que sigui culpa del capitalisme. La culpa és teva per mandrós. Bueno, teva no vull assenyalar ningú, però la culpa és de la gent que consumeix. No, però és que Albert, jo consumeixo el Mercadona perquè és més barat. I clar, com que és molt difícil arribar a final de mes alguns cops. Tots els sacrificis que tu no facis avui en dia, és dir, si ets un treballador que cobra 960 euros al mes i consumeixes al Mercadona, seguiràs cobrant 960 euros al mes. En canvi, si ets un consumidor que és més selecte i utilitza internet i s'informa, pot arribar a la conclusió de que pot pagar potser 2 euros més o 5 euros més de compra en total per un producte més autèntic i un producte comprat a una persona que no és una multinacional. Per la qual aquestes regulacions no caldran en un futur, no caldrà pujar els impostos, no caldrà eliminar competència dels milmilionaris. I aquesta és la gran problemàtica, que ho volem, i amb aquesta frase acabo tot, volem que ens ho facin absolutament tot els polítics. Carreguem de responsabilitats als polítics de la situació actual, carreguem de responsabilitat als polítics de la situació econòmica, de la pandèmia, de tot. Estem acusant de tots els polítics i nosaltres ens rentem les mans. Potser que és hora de que fem alguna cosa, no? per solventar això. Tenim el problema del canvi climàtic, però seguim estalviant-nos, no sé, anar amb transport públic, o consumir, o fer menys viatges, o fer més desplaçaments a peu, amb bici. O sigui, realment som de lo pitjor, en general. Sé que hi ha persones bastant molt més conscienciades que fins i tot jo, sobretot amb el tema del canvi climàtic, però jo no estic d'acord amb totes les persones que diguin no, això és culpa del sistema. No, és culpa teva per no estar informat i per no actuar mitjançant el consum per canviar les coses, que són dues coses diferents. Una cosa és que el sistema no et prohibeixi, per exemple, consumir a un local petit, a un petit comerç, però no t'ho està prohibint. Tampoc t'està prohibint que intentis estalviar, no estalviar, però que incrementis una mica la teva despesa i redueixis el teu estalvi per consumir, jo què sé, per perdre una mica més de temps i consumir a diferents llocs en vez de consumir a una gran superfície, no? Dic de productes essencials. Intenta comprar cotxes de segona mà, sobretot els que siguin, no sé, de la feina, no? Si necessites un cotxe de la feina, si ets un petit empresari, doncs no compris nou, compra de segona mà, intenta allargar l'ús dels productes, no? Que d'això va l'economia circular, d'allargar l'ús, la vida dels productes, no?
i si no, intenta consumir el més ecològic possible. És més car, però és el que hi ha. L'única funció que se'ls ha de quedar a les grans superfícies no és la d'abastir-te a tu, de satisfer-te a tu les necessitats, sinó de portar productes nous que no poden portar-te els petits locals i les petites empreses. I ara sí, torno a repetir la frase per acabar, perquè se m'està quedant un vídeo molt llarg, és: som uns mandrosos i si no canviem les coses perquè som uns mandrosos i no ens donen la gana de canviar el món mitjançant el consum. Així que amb aquesta petita bronca i el toc d'atenció cap a mi també, em despedeixo i res, us deixo reflexionant una miqueta.